Segon diumenge de circuit català, segon diumenge de pluja. S'ha disputat l'actiu Vila de Canovelles, un actiu famós per la seva tradició escaquística, ja van 12 edicions, però sobretot per la paella que preparen per als jugadors que desitgin tastar-la. Canovelles és un municipi del Vallès Oriental que limita amb poblacions com Granollers, Santa Eulàlia de Ronçana o les Franqueses. Amb més de 15.000 habitants coincideix la disputa de l'Open amb el mercat ambulant del poble, un mercat a l'aire lliure força conegut que, malgrat la pluja, seguirà la seva dinàmica habitual. El torneig es va disputar a l'Auditori Campalots. En una bossa de premis de més de 1.800 euros, l'oberta es distribuïa en dues sales. Una presidida per una àmplia pantalla gegant que projectava els aparellaments de cada ronda i la galeria de fotos del campionat, una galeria elaborada per l'àrbitre principal del torneig, en Vladimir Zayats. L'altra sala, on jugaven els darrers taulers, estava custodiada per en Lluís Laseras, l'àrbitre auxiliar. Estava ubicada just a sobre de la sala principal. Sí, estic gravant, sí. Hola. Ja sabem que una de les particularitats dels escacs és que els més menuts es poden enfrontar als més experimentats en un mateix torneig. La sala principal, com és habitual, reunia molts jugadors que s'acostaven a presenciar les últimes partides que quedaven. Com que no era una sala massa gran, sovint es feia difícil fer-se amb un lloc a primera línia i agafar la millor presa. Aquests jugadors i acompanyants acaben generant autèntiques aglomeracions. La nòmina de jugadors de l'edició d'enguany ha crescut molt respecte a la de l'any passat. 100 jugadors en aquest 2018, quan l'any 2017 amb prou feines es van arribar als 80 participants. El guanyador, però, va ser el gran mestre Rodrigo Vázquez. El xilè va acabar imbatut, sumant 8 punts en 9 enfrontaments. D'aquesta manera, el jugador del Colón Sabadell Chessy s'adjudica el segon torneig del circuit i s'afiança a la primera posició de la classificació general. El segon classificat va ser el mestre català Daniel Uribe, de la Lira, amb 7 punts i mig, i qui va completar el podi va ser el gran mestre Fernando Peralta, de l'Escola d'Escacs de Barcelona, qui amb 7 punts va ser tercer després d'empatar amb el campió a la darrera ronda. El gran mestre Fernando Peralta partia com a número 1 del rànquing, encara que el jove mestre internacional Pere Garriga el va superar en el seu duel personal. Avui hem pogut conversar amb l'àrbitre internacional Vladimir Zayats, àrbitre principal del torneig, qui ens parla d'un dels elements més característics del campionat, la paella. Segurament el xef Dani Flores amb la paella que l'està preparant, ara no sé per quantes persones, està capaç per preparar paelles per 200 persones i la gent de debò s'han apuntat a última hora i en principi avui al matí hi ha hagut més de 100 participants, que ja és un èxit perquè l'any passat en vam tenir 81. Per tant, hi ha hagut grans mestres internacionals, mestres FIDE, mestres català. Una cosa curiosa que, per exemple, el Sergi Ubon i el Gerard Dayats tenen exactament els mateixos elos, tant l'elo internacional com l'elo nacional català. Per tant, van ordenats per ordre alfabètic. Així m'agrada aquest torneig, aquí es fan coses amb ànima i això és una de les coses a destacar. Com dèiem abans, el gran mestre Rodrigo Vázquez es distancia dels seus perseguidors i ja compta els torneigs del circuit per victòries. Amb la segona posició a Canovelles, Daniel Uribe ja és segon i supera Leandro Crisa, qui completa el podi. Al tram A, el mestre internacional Marcelo Panelo és el líder amb 2 punts per sobre del propi Uribe. El gran mestre Aurel Vispérez és, a hores d'ara, tercer. Pel que fa al tram B, el mestre FIDE Raúl Omar González és primer amb 16 punts. Ivan Paquico, del Castelldefels, qui va tenir una gran actuació a Vilanova, és segon amb 10 punts. El tercer és Andreu Blasco, jugador que suma 8 punts. Aleix Jareño, del Sabadell Chessy, lidera el tram C amb 10 punts, els mateixos que Ivan Cano, del Barcelona. El tercer és Jordi Luque, de la Gran Penya de Vilanova.
Al tram D el lidera Ricard Nadal, del Castelldefels, qui suma 18 punts. Marc Calonja, del Tarragona, el segueix a 8 punts i el jugador del Mollerussa, Ramon Monfa, és tercer amb 8 punts. Per la seva banda, Stanislav Aidarov, del Colón Sabadell Chessi, suma 10 punts al tram E, com Josep Soler, del Montcada. Marc Martínez també entra al podi, en aquest cas amb 8 punts. I després del seu gran torneig a Canovelles, primera posició momentània per a Ainhoa Casares, del Llinars del Vallès. El joveníssim Juan Alberto García és segon amb 12 punts, els mateixos que el també joveníssim David Acevedo. I per últim, així tenim la classificació dels catalans. Primer lloc per Miguel Muñoz, segon lloc per Aurel Vispérez i tercer lloc per Pere Garriga. Nosaltres deixem la paella fent xup-xup i ja ens preparem per l'actiu del Guinardó.